Felicitats a Tele Cardedeu, a Cardedeu i a tot el poble de Catalunya per aquests 30 anys de televisió, però sobretot per aquell inici de televisió de Cardedeu, per aquell crit de llibertat que vau llançar des de la meva petita pàtria. Moltes felicitats. Què tal, companys de Televisió Cardedeu? Moltíssimes felicitats, abans que res, teniu 30 anys, nosaltres no. Hola, Sílvia. Hola. Tu quants anys tens? 26. Mira, com jo, som del 84, encara que ja sabem que l'any bo és l'any 80, que veu néixer i tal. Hola, Cazorla, tu quants en tens? 26. 26, anant cap als 27. I tu, Peyu? 23. 23. Només? Sí, què passa? Ai, 23, però d'aparença. I... d'aparença 23, de salut 45. Per què tens? Colesterol. Per dins. I tu, Berta? 29. Ja veieu que la Berta sí més s'acosta, però els porta molt bé, la Berta, realment. Realment molt bé. En qualsevol cas, que sapigueu que veu néixer el mateix any que el Pac-Man, és només una dada, però és molt important, perquè el Pac-Man va significar el pas de jugar de la sobretaula a jugar a l'ordinador, a jugar al Pac-Man. Llavors, també he vist que el logotip que teniu és una copia de Televisió Espanyola, i ells tenen 50 anys, vosaltres 30, per tant, no sé qui es va copiar d'aquí. Però, en qualsevol cas, moltíssimes felicitats per aquests 30 anys. Ja sabem que ja no teniu fira de brocanters, però ens és igual, perquè l'important és que hi hagi televisió. Cardedeu, sempre recordeu que... sou tots molt macos! Bé, cardedeuencs i cardedeuenques, he de felicitar a Televisió de Cardedeu, perquè realment vam aguantar 30 anys en una televisió local i per salsa al digital i tot això trobo que té molt de mèrit. Vol dir que a Cardedeu hi ha vida cultural. I res, doncs per moltes felicitats pels 30 anys i a veure si venim als concerts de Sant José. Doncs res, gràcies. Però celebrem amb molt de carinyo aquests 30 anys de la televisió de Cardedeu, perquè a la vegada, jo penso que també nosaltres celebrem quasi els 30 anys, no? Vam començar quasi plegats i hi ha moltes coses que ens uneixen. A part de que hem col·laborat molts cops junts, hi ha moltes coses que ens uneixen a Cardedeu, els castells, que són els nostres escenògrafs, la gent d'Anexa, que sempre hem tingut molt de contacte, etc etc. O sigui que per molts anys, i escolta, que compliu no 30, sinó encara molts més. 30 anys de Televisió de Cardedeu. Home, això sobretot, a part d'una felicitació, el que correspon és tenir l'admiració pel manteniment de la il·lusió durant tant de temps. Efectivament, perquè 30 anys una cosa no dura si no hi ha il·lusió. I això vol dir que a Televisió de Cardedeu d'això aneu ben sortits, és a dir, que n'hi ha un pou. Nosaltres no portem ni un any amb el banda ample. No, home, però d'aquí 30 anys és possible que mantinguem la il·lusió, siguem aquest projecte, siguem un altre, però en qualsevol cas, i a part de la broma, és molt important que es mantingui la continuïtat dels projectes, que les persones mantinguin la il·lusió i que es treballi de gust. A més, els mitjans locals són pedrera per després nodrir la resta de mitjans, o sigui que llarga vida i 30 anys més per Televisió de Cardedeu, per molts anys. I moltíssimes gràcies.